podem ser rescatades en este país som el col·lectiu de treballadors i treballadores de RTBB i això ens dol i ens fa sentir-nos un poc decebuts, enganyats, etc. Això és el que estàvem fent. És que jo pensava que estava llegint un manifest i no volia eixir interrompet perquè venia a saludar-vos i a parlar amb vosaltres. Aleshores, no, però és que jo no... És que no et sentiran els companys i després em faran que ho diga jo o salut i interpretarem les teues paraules. Millor que t'escolte tot el món. Jo pensava que estàveu llegint un manifest i per això no hi ha, t'has enredat el monyo. Tenc el ruinxo l'enganxat al cable. A veure, anem a veure. Jo no crec que n'hi hagi ninguna postura inamovible, ni ninguna postura que no se puga dialogar. Però també tenim que ficar un poc de calma. Entonces, pues l'alt comissionat estic segura que se sentarà a parlar en un col·lectiu tan important per a la construcció de la televisió. Bueno, però si cal parlar 5 voltes, se parla 5, o no? Sí. Bueno, pues jo és que crec en la paraula i ho he cregut sempre. Ara, també crec que no podem posar en marxa projectes que després la justícia mos els tombe, que després siguin inviables, perquè això els primers que ho aneu a patir sou vosaltres, i els valencians i valencianes. Entonces, anem a sentar-se a fer un projecte de televisió professional, solvent, en valencià, de qualitat. En la voluntat política? En la voluntat política que sempre s'ha tingut i des de luego respectant absolutament els drets dels treballadors i treballadores com ha estat sempre en els programes electorals, en el botànic, etc. Però s'hem de sentar a parlar, ens hem de tranquil·litzar i a poc segur que trobem solucions que poden satisfer a tot el món. Segur, si hi ha voluntat, les trobarem. Sempre, però quan s'ha trobat així una porta a tancar? A partir del nou govern, vull dir. Que sí, que jo vos entenc, i vos entenc l'angoixa, i entenc que se vos ha tractat injustament, però no mos feu pagar a nosaltres el que han fet altres governs. Això també vos ho demanen, perquè el que han fet altres governs no tenim per què pagar nosaltres. Claro, però la solució té que passar per algo que siga jurídicament viable. Jurídicament viable i que no mos el tomben a els 2 dies, perquè si avui fem una decisió i d'ací 2 mesos mos la tomben als tribunals, haurem fet una empastra. Però, Mònica, la solució la tenim claríssima. Solució només n'hi ha una. Perdoneu. I tinc una roda de premsa ara que són companys vostres que no vull fer esperar. Vull donar-li les gràcies a la vicepresidenta per vindre a donar la cara. Ja que reconeix... Perdoneu, un segon. Lo següent, els companys abans, jo mateixa acabava de dir que estem en la màxima diferència entre les dues parts en esta negociació i que entenc i que volia entendre que a partir d'ara s'acostarien posicions. Les negociacions són molt pendulars, van d'un lloc a un altre. Entenc les paraules de la vicepresidenta com una voluntat de continuar negociant i acostar posicions i li vull agrair el gest i la valentia i en aquest aspecte li ho recollim. Moltes gràcies, Mònica. Gràcies.